Bona nit, Barcelona. És la salutació que tot cantant estranger fa quan arriba aquí als escenaris de casa nostra. Fet i fet, una manera de posar-se al públic a la butxaca, de connectar amb la gent. I així és com es titula el nou festival que tindrà lloc aquest 20 de juliol, aquí mateix, al Poble Espanyol. Do you feel like dancing? De ben segur que gaudireu d'una proposta artística cohesionada, bona relació entre els grups per a un show irrepetible amb un servei de restauració, menjar variat, biològic i opcions vegetarianes. Noruega és el país convidat, exemple de potencial cultural i compromís mediambiental, un aspecte en què està molt conscienciat aquest festival. I de festival a festival. Aquest en podríem dir que és multiartístic. Ja fa uns dies que dura, té lloc tot aquest mes de juliol encara, això sí, a Gràcia. Són propostes artístiques a tort i a dret. Està tenint bona acollida. El festiu, o sigui, el Festival de Creació de Gràcia, reuneix aquests dies música, poesia, circ, teatre, gastronomia o tallers de creació. I seguim amb més coses perquè les propostes teatrals no s'aturen aquests dies. A La Seca, Espai Brossa, al barri del Born, fins al 28 de juliol endinseu-vos a Desig Jam, una obra heterogènia i alhora unitària. El mot Desig és el punt de partida de 8 monòlegs amb 8 protagonistes. Salts com aquests, també waterpolo, natació, són les modalitats dels campionats del món de natació Barcelona 2013. És clar, no us els podeu perdre. La ciutat entre dos plans. Barcelona és fins al 4 d'agost la capital del planeta Aigua, on podeu ser un dels seus habitants. Submergiu-vos-hi.